Hi trobareu les mans col·lectives del poble, de quan tot era possible i la gent somiava desperta pels carrers i les places del país. Construint dracs per primavera, fent sopars d'on sorgien idees bèsties, com víbries, que reneixen de la terra. I d'entre els carrerons vells, per on circulaven els correfocs lliures. De quan el nostre bestiari reneixia en la nostra festa contemporània, d'entre àligues, molasses i guites. Tenyint-nos les mans amb pintures i construint cucaferes amb filferros, escumes i 4 fustes. Vinga! Quan els pobles i viles es construïen la seva festa, la vivien i la mastegaven amb inacabables revetlles. Des de les comarques a les ciutats, amb ulls de bous i mussols, amb les cicatrius de les carreteres caigudes. Les 1001 nits dels oblits, que la festa és la bèstia. És la bèstia que reneix i es desperta després de foscors i dictadures. Sentir-se vius bellugant figures. Cucaferes.